Aún. Uy. Vale, le vi. Tú, tío, es que no lo encampamos, dragón. Oh, iba. Ay, perdón. Vamos, entendemos ahora aquí, ¿eh? No podemos estar aquí, ¿eh? Llevamos dragón, no vamos a encampar. Carlos, vaya. No te podemos nada, bien. Buscamos un lloc. Hi ha dos, he vigilado. Bueno, están apuntant aquells, eh. No els veig, tio. Mira, ara sí que l'he vist. Vale. Oh, agafa la porc. Vale, no tinc més bales, eh. Sí, de Franco no tinc... Un aquí, eh, a la torre. Tu i jo aquí. He tocat el de la torre, eh. Anem-hi. No, no. La torre, està mirant. Puta merda d'arma, tio. Trobo falta a la kill, eh. Les pedres, les pedres. El de la torre l'heu matat, el de tot. Aguanteu. Aneu-hi per la dreta, alguns. No, però està pujant, està pujant l'escala. Collons va aquest pavo, tio, és tonto que... I l'altre... Tu, però si l'altre el tinc aquí per sot. Tocat, encara hi és, eh? Com putes el matem, aquest? Vigila, que no tenim la tira, el que va. Tio puto, el que acabo de fer. Tu estàs? Merda, que els tinc davant, els tinc davant. Corre. Arredera la pedra, corre. No en tinc, no en tinc. Jo no tinc res. Aviam. Oh, 40 bales de Franco, eh? Teniu Franco? No. Em tiro aquí si algú vol. No, tenen l'altura, cuidao, cuidao. Si em veieu... Hi ha un tio mort, eh? No tinc bales de res, tio, no tinc bales de res. Vale, un tira de terra. On està pujant? Cap aquí. No, em mata, tio. Aneu darrere els arbres, N'hi ha un tio. No tinc bales. Vamos. Quantitat de gent que m'ha rebentat amb aquest Franco, oi. Aquest Franco el poso al 90. Puro show. Aquesta partida la punxa a YouTube, eh? No, però puc gravar-ho ara, o sigui, els últims 25 minuts, no sé com ho és. Descartaré al final, ja tindrà poc fet. Els que estaven allà dintre estaven una a cada esquina? Veurem. 1400, eh? Doncs ja em fa més dany i mata menys. Una errada. Va, ja ho veurem, tu. No li havies... Vinga, vaja bé.